Corria la tarda de l'1 de setembre de 1894 i Tom Kirkham anava tranquil·lament cap a l'estació de tren. L'esperaven a la ciutat de Sunderland, on aquella tarda havia d'arbitrar el primer partit de la nova temporada de la primera divisió del futbol d'Anglaterra, un enfrontament entre el Sunderland i el Derby County. Quan va arribar a l'estació, Kirkham es va adonar que havia perdut el tren i va enviar un telegrama a l'equip local dient que arribaria tard a l'inici del partit. En aquell moment, quan encara faltaven un parell d'hores perquè la pilota comencés a rodar, ningú es podia imaginar que aquell enfrontament seria recordat com un dels més surrealistes de la història del futbol anglès. Sent històries de futbol. Episodi 6. El partit de les tres meitats. Quan el missatge va arribar al club, l'estadi ja comptava amb prop de 9.000 aficionats, que desitjaven animar el seu equip en l'inici de la nova campanya domèstica, però que també havien aprofitat per gaudir d'un dia que es narra com excepcionalment bonic. L'hora prevista per començar el partit eren les 3:30 i Kirkham havia indicat que tenia previst arribar una mica abans de les 5. El Sunderland no volia endarrerir-ho tot molta estona, com a mostra de respecte als seus seguidors, i va acordar amb el Derby County trobar un àrbitre substitut. Però això no era tan fàcil com semblava. John Conqueror, que casualment havia anat a l'estadi, podia arbitrar el partit, però calia tenir en compte la Federació Anglesa. Si es canviava Kirkham per un àrbitre que no estigués autoritzat, el resultat final podia ser anul·lat. Els dirigents de tots dos equips van contemplar totes les possibilitats, però esperar més d'una hora era una bogeria, així que Conqueror es va posar l'uniforme i es va anar a fer el sorteig inicial amb els capitans. En aquell moment, els dos equips encreuaven els dits esperant que la federació no impugnés el resultat final. Desconeixien que allò no faria falta un cop acabada la tarda. A la mitja part, el Sunderland guanyava còmodament per 3-0 i mentre els jugadors reposaven i esperaven que continués l'enfrontament, va aparèixer Kirkham, que observava incrèdul que el partit havia començat sense ell. Davant la sorpresa de tot l'estadi, Kirkham va comunicar que el partit es tornaria a disputar des del minut 0, obviant els 45 minuts que ja s'havien jugat. Amb resignació, tots dos equips van accedir. Si el Derby County esperava que amb el nou inici la seva fortuna canviaria, estaven molt equivocats. La primera part va tornar a acabar amb un 3-0 favorable als locals, que es va ampliar a un 8-0 al final del partit. L'enfrontament va ser batejat a la premsa de l'època com The Game Twice Played, el partit jugat dues vegades, però també se l'anomena el partit de les tres meitats. Els 5 golejadors del partit conformaven la línia d'atac de l'equip local i tenien part de culpa de que aquell Sunderland fos anomenat l'equip de tots els talents. Aquest sobrenom era obra de William McGregor, fundador de la Lliga, que va dir que l'equip tenia un home talentós en totes les posicions. L'equip estava format íntegrament per jugadors escocesos. Recordeu quan en el primer episodi vam parlar de la professionalització del futbol anglès al 1885? Doncs la Federació Escocesa no es va voler sumar als seus veïns i ho va prohibir. Això va provocar que molts futbolistes escocesos viatgessin cap al sud. Allà van ser batejats com els Scotch Professors, els professors escocesos, per la seva qualitat i el seu domini del joc en equip. Així eren coneguts a Anglaterra. A Escòcia eren qualificats de traïdors miserables i vils mercenaris. L'estil de passar la pilota, oposat a les individualitats dels anglesos, va canviar la percepció del futbol i va donar molts èxits a equips com el Preston North End, que va guanyar la Lliga sense perdre cap partit i la FA Cup sense encaixar cap gol. L'altre equip que més es va beneficiar del talent provinent d'Escòcia va ser el Sunderland. El club es va professionalitzar el 1885 i va començar a fitxar jugadors que havien jugat partits internacionals amb la selecció escocesa. Això va provocar que James Allen, fundador del club, marxés i fundés el Sunderland Albion, d'esperit amateur. El seu relleu va ser agafat per Samuel Tyzack i Robert Turnbull, que van construir l'equip triomfador de la dècada del 1890. Tyzack havia fet viatges a Escòcia fent-se passar per sacerdot i reclutant els millors jugadors que veia. El Sunderland venia de guanyar la Lliga als anys 1892 i 1893, i aquella temporada es tornarien a alçar campions. Per la seva banda, el Derby County va quedar en penúltima posició. En aquella època, els 3 equips que quedaven en posicions de descens es jugaven la permanència contra els primers classificats de la segona divisió. El Derby County i l'Stoke van aconseguir mantenir la categoria, mentre que el Liverpool va acabar baixant.
Malgrat les proeses golejadores de l'equip local, el nom propi més rellevant d'aquell partit i la gran estrella jugava al Derby County. Steve Bloomer és la gran llegenda dels de Derby i durant les 15 temporades que va jugar allà va deixar una empremta que encara ningú ha superat. Avui dia encara és el màxim golejador històric del club. Té una estàtua a l'exterior de l'estadi i l'himne del club és un homenatge a la seva figura. Els 314 gols que va marcar a la primera divisió anglesa són superats únicament per Jimmy Greaves, que en va marcar 357. Bloomer mai va aconseguir aixecar un títol amb el Derby County xutant la pilota amb els peus, però sí que ho aconseguiria llançant-la amb la mà. A banda del futbol, el davanter anglès també tenia una gran afició pel beisbol, esport en el qual va competir professionalment i on va aconseguir ser campió nacional 3 vegades. Dècades més tard es va produir un moment similar. En un dels primers partits de la temporada 1972-1973 de la primera divisió anglesa, Arsenal i Liverpool s'enfrontaven a l'antic estadi de Highbury. Quan el partit ja estava en marxa, el linier Dennis Brewitt es va lesionar i no podia continuar amb la seva tasca. Les normes de la Football Association deien clarament que cap enfrontament podia continuar sense un àrbitre central i 2 liniers. La continuïtat del partit perillava, i la megafonia de l'estadi va demanar si entre el públic hi havia algú que estigués qualificat per substituir a Brewitt. Una persona va alçar la mà, Jimmy Hill. Ell havia fet de tot al món del futbol. Jugador, entrenador, directiu, comentarista, sindicalista... Aquesta llarga llista també incloïa el rol d'àrbitre. Hill, que havia anat al camp com a mer espectador, es va posar una vestimenta d'àrbitre de recanvi i el partit es va reprendre amb tota normalitat. I què va passar amb Kirkham? Malgrat la sorpresa majúscula que va provocar la seva decisió de reiniciar el partit, ell va continuar arbitrant, i 8 anys després va tornar a estar al centre de les notícies. Durant la final de l'FA Cup del 1902, disputada entre el Sheffield United i el Southampton, algunes de les seves decisions van resultar força controvertides. En acabar el partit, el porter del Sheffield, Willie Folk, va sortir del vestuari despullat a perseguir a Kirkham, qui es va amagar en un armari de la neteja. Folk era conegut de manera popular com el Grassonet, per la seva corpulència i el seu pes. Feia 1,93 d'alçada i pesava 150 quilos. Ell va haver de ser aturat per un gran nombre de persones mentre intentava arrencar la porta de l'armari on Kirkham s'estava amagant. La carrera de Folk ens fa veure que aquesta història està plena de coincidències. El seu debut amb el Sheffield va ser el mateix dia que el partit de les 3 meitats, i l'any 1899 va guanyar la FA Cup contra el Derby County. El seu lligam amb la ciutat de Derby també té el críquet com a nexe d'unió, ja que Folk va jugar professionalment al Derbyshire Country Cricket Club al mateix temps que era futbolista. Defensant la samarreta del Sheffield va ser una peça clau quan l'equip va guanyar la que avui dia continua sent l'única lliga que té el club, la del 1897-1898. Un cop retirat, va participar en atraccions de fira, on raptava la gent a marcar-li un gol a canvi d'alguna moneda. Com a curiositat, el porter del Southampton era Jack Robinson, qui havia defensat la porteria del Derby en el partit del 1894. Ell va ser un pioner a llançar-se per aturar un xut i va tenir una enorme influència en els porters centreeuropeus d'inicis del segle XX. Durant un tour per Àustria, Hongria i Txèquia amb el Southampton, les seves actuacions sota pals van meravellar tant els assistents que el seu estil va ser batejat com Robinsonada. Hugo Meisel, figura cabdal del futbol austríac i de qui tornarem a parlar més endavant, va dir que Robinson va demostrar per primera vegada com afrontar xuts rasos volant per l'aire amb moltíssima facilitat. Després del partit, Robinson va fer una exhibició. La seva porteria va ser bombardejada simultàniament amb 6 pilotes i va bloquejar la majoria dels xuts. El partit havia acabat en empat, i les normes de l'època deien que s'havia de tornar a jugar passats uns dies. Com si fos una broma del destí, Kirkham tornava a estar involucrat en un partit que s'havia de jugar 2 vegades, encara que amb circumstàncies molt diferents. Sheffield United i Southampton es tornaven a veure les cares, i Kirkham tornava a trobar-se la gespa amb Folk. La victòria se la va endur al Sheffield United, i Kirkham no va haver de tornar a amagar-se a l'armari de les escombres.